3 de cada 4 empreses de videojocs tenen seu a Catalunya. És un sector que no para de créixer i que preveu duplicar el nombre de treballadors fins al 2017. La nova cantera ja es prepara. Aquest cap de setmana el repte és crear un prototip de videojoc en 48 hores. Estan creant un prototip de videojoc que ensenyi a programar. Només disposen de 48 hores per fer-ho. Els participants tenen entre 10 i 40 anys. El nostre joc va d'un robot que l'has de programar perquè arregli diferents problemes que té una casa. En 48 hores, si tens un bon equip, pots acabar tenint un producte molt competitiu. A mi m'agrada programar. Porto uns quants anys fent, no? I, bueno, m'he enganxat. Aquesta marató forma part d'un projecte europeu i té un objectiu molt clar. El que volem demostrar és que és metodologia educativa. Pressió de debò, perquè tens poc temps i recursos limitats. La teva capacitat interpersonal, perquè et poses a treballar amb gent que al principi no coneixes. Cada vegada es fan més coses per apropar la programació, l'aprenentatge de tecnologies a les escoles. Es tracta del sector de la indústria tecnològica amb més projecció de futur, i així ho avalen les xifres. Les empreses de videojoc espanyoles van facturar l'any passat més de 300 milions d'euros. Segons un estudi del sector, la facturació de la indústria de l'oci electrònic creixerà a un ritme anual de gairebé el 24% en 3 anys. Es el futuro y el presente, ¿no? Todos estamos con el teléfono mirándolo cada día, usándolo. O sea que a mí me parece que tenemos salida por aquí. 3 de cada 4 empreses de videojocs espanyoles estan ubicades a Catalunya.